confiat amb la nostra masia, amb el Mas de les Ratlles, una presentació que per nosaltres i pel Penedès crec que pot tindre molta rellevància. Ho dic per el sentit de que, primer perquè hi ha gent molt jove, i el fet que el senyor Mestres hi hagi gent jove que estigui tirant del carro és segurament un referent i en un sector que també està patint la crisi com està patint tothom. Fa 4 dies jo estava, 15 dies, a la Fira Mil·lèsime de Madrid, on, com sabeu, és segurament el referent gastronòmic a nivell nacional i internacional més important, i efectivament el que es veia era com estava aflorant un teixit empresarial jove amb el sector gastronòmic amb unes qualitats tant en productes com en producte acabat i gastronomia excel·lent. Això d'alguna manera posa en valor tant el producte tant a la terra, i per tant aquí sí que és veritat que hem de reivindicar que al Baix Penedès tenim bon producte, tenim bons elaboradors, tenim bons restauradors, i jo fa molt temps vaig dir una cosa al Vendrell i aquí la repetiré com a propietari. Hem de començar a pensar en gran, hem de començar a pensar que el Baix Penedès s'ha de començar a expandir i hem d'anar fora. Si pensem només a quedar-nos petit, a quedar-nos aquí, no ens sortirem, us ho asseguro. El món és molt global i els que tenim la sort o la desgràcia de viatjar amb moltíssima freqüència et dones compte que el nostre producte moltes vegades no està on devia estar per qualitat, per referència i perquè realment ens ho mereixem. Estic segur que l'aportació d'aquesta gent jove amb aquesta empenta i amb aquesta nova associació que ho esteu muntant, això ho aconseguirem. Realment les administracions no ens ajudaran massa, també us ho dic, no ens ajudaran massa, altres coses perquè no en tenen, i quan l'administració es fica en alguna cosa, realment habitualment les gavella. Per tant, nosaltres els joves, els que sabeu produir, els que sabeu elaborar, els que sabeu restaurar, els que tirareu endavant. I només vull acabar amb una reflexió que no és meva, però que fa molt de temps l'he fet meva. Mireu, si algú pensa que l'excel·lència és cara, ja veureu quan us arribi la factura de la mediocritat. És a dir, si no aposteu per l'excel·lència, automàticament no tindreu cap forat al mercat. Per tant, l'excel·lència mai és cara. La mediocritat passa unes factures brutals. Gràcies, benvingut, esteu a casa vostra. Després de fer tota la cata, de fer tota la presentació, si voleu visitar la finca, és una finca molt modesta, és una finca que hem fet amb tota la il·lusió i que d'alguna manera ens honra i ens honora que avui vulgueu estar a casa nostra presentant aquest projecte, al qual us desitjo tots els èxits del món i que estic segur que amb aquest elenco de gent jove i amb l'experiència del senyor mestre que està total i absolutament consolidada als molts anys, això serà segurament un projecte sòlid i de futur. Gràcies i benvinguts. Bé, bon dia, jo soc Jaume Soler, productor de Calçot del Montmell, i abans que res voldria agrair el fet que ens hagin prestat aquestes instal·lacions magnífiques i crec que ideals per una presentació d'aquest tipus. Abans que res, moltes gràcies, Mas de les Ratlles. Bé, com ja sabeu tots, ens trobem al Baix Penedès. El Baix Penedès és una comarca que, tot i lo petita que és, té una gran varietat, ja que podem disposar de la costa, el mar, la platja, una plana interior rica amb una terra molt fèrtil, i si ens endinsem més, arribem a la serralada prelitoral del Montmell amb unes terres molt pobres i molt desgastades. Amb això aconseguim una variabilitat important, que en el conreu se'ns transmetrà en molta riquesa. Aquesta riquesa, a la cuina, es tradueix en molts productes per treballar. La cultura gastronòmica d'una zona ve donada pels productes que allà s'hi cultiven i que la cuina s'encarrega d'elaborar. Els productors aprofitem la nostra experiència per tal d'intentar conrear un producte amb la saviesa que els nostres avantpassats i que les innovacions ens donen l'oportunitat de treballar. Els cuiners són els encarregats de treballar receptes específiques per donar la màxima excel·lència a aquests productes, amb la seva passió i coneixement del producte. Finalment, els cellers i els elaboradors, amb els seus productes vins, caves, vinagres. Aquí al Penedès tenim una llarga tradició amb vinyes i això ha provocat que tinguem un renom arreu també. Per tant, doncs, englobarem 3 peces claus i que entre les 3 hem de fer una divulgació del patrimoni gastronòmic que tenim i esperem que això faci valorar a la gent el producte que des de fora és tan valorat i a vegades molt menys tingut a casa nostra. Res més, donar-vos la benvinguda a Terra i Taula i ara els meus companys us aniran
donant 4 pinzellades. Jo primer presentaré els cuiners que formen part de Terra i Taula. Està en Josep Pasqual, de l'Ull de Llebre, del restaurant de la Bisbal, el Jordi Guillem, del restaurant L'Home en Pensió Lleida de Segur, i el Jordi Martínez, el cuiner dels boscos de Banyeres del Penedès, i jo mateix, el David Bernet, del restaurant Bé Papió. Ho ha explicat molt bé el Jaume, no? Per què els cuiners, ara entrem en unió, no? Què aportarem els cuiners a Terra i Taula? Doncs aportarem tots els coneixements com a professionals de la cuina a través de primer de potenciar el producte, a les nostres cuines, tot l'any evidentment, però també especialment prepararem unes jornades on en el producte dels productors prendrà el protagonisme, per tal que la gent comenci a través dels nostres plats de veure aquells productes d'una forma diferent i promocionar-los. Què farem a més, com a cuiners? Què podem aportar als cuiners? Podem aportar els nostres coneixements. Per això també una forma d'arribar a la gent i d'ensenyar aquell producte i dels beneficis d'aquell producte és ensenyar a cuinar-lo. Farem tallers de cuina en què ensenyarem juntament amb els productors, perquè aquí el maco és que amb els productors ell explicarà el producte, nosaltres se'ns explicarà, i el que ens expliquen els productors, nosaltres a la cuina transmetrem l'essència que s'ha fet, en què s'ha fet. I per últim, evidentment, també amb receptes. Després ho explicarem més profundament, però nosaltres estem a la disposició d'aquests senyors a treballar amb els seus productes, a proposar receptes per a tothom. I, evidentment, el món del vi. El qui no entengui que la cuina va lligada al món del vi té molt a perdre en aquest moment, perquè si ajuntem, si sabem el producte que tenim els productors ens expliquen aquell producte com està fet, nosaltres el sabrem transmetre amb els fogons. I un cop tinguem el plat, si nosaltres sabem com està fet, per ressaltar aquell plat, aquells productes, hem de saber el vi. I el vi el tracta directe amb el viticultor. Què va bé amb aquest vi? Té greix, té aquestes notes aromàtiques, o anem a buscar un vi més àcid. És que la unió natural, la unió dels productors és natural i necessària per aconseguir l'excel·lència que parlàvem abans. I després, com a cuiners, és un orgull poder parlar directament amb els productors, amb els viticultors, perquè ens fa molta il·lusió. No és com fas grans comandes i al final acabes fent comandes, no? Amb ells, sempre que truquem, no? Hòstia, com està la carbassa? Què això? No sé què, el ressot, què? Està bé, això, l'oli, vull dir, és que és per nosaltres treballar directament amb els productors i que els productes que fan són d'una excel·lència qualitat, és que gaudim a la cuina amb els productes que fan. Simplement amb això. I ja quan fiquem la nota dels vins, doncs ja tenim el plat amb l'essència d'aquell producte i tenim els vins que tenim aquí al Baix Penedès, doncs escolteu, si t'ha assegurat. I ara donarem pas als productors. Bé, jo parlaré en nom dels productors. Terra i Taula ara en aquest moment està format per 5 productors. Tots ells estan especialitzats per un tipus de producte, el seu producte estrella. Hem agafat cada productor, encara que tingui diversos productes, s'haurà d'especialitzar en un de sol. Aquí tenim el Jaume Soler, del Calçot de Montmell, que ha guanyat prou premis. Tenim el Marc, de l'Hort de la Tona, amb horta ecològica. Tenim el Dani, amb bous ecològics i horta ecològica també. El Joan, del Marvall, està per aquí darrere. Té una formatgeria i fa molts tipus de producte derivats del formatge. Jo mateix, que soc de Jordi Pasqual, de l'oli d'oliva, Torto. A més, tenim un celler que entra com a celler, però també aprofitem el seu producte molt reconegut arreu del món, que és el vinagre de l'Augustus Forum. Nosaltres, abans de començar a pensar en Terra i Taula, ja havíem treballat alguns amb els cuiners. Ells s'agafen el nostre producte, el transformen de tal manera que sí que en fan el plat típic que estem acostumats, però també, com que han estudiat amb moltes i han treballat amb escoles i cuiners reconeguts, transformen el producte de tal manera que li donen una visió molt diferent.
nosaltres estem acostumats amb l'oli d'oliva i ells et fan o de calçot, estem acostumats amb el calçot i et fan espuma de calçot o et fan, vull dir, és una manera de captar l'atenció del públic. Bé, doncs nosaltres creiem que podent fer aquesta unió entre cuines, productors i cellers ens va molt bé perquè al fi i al cap tots anem a petar, el nostre producte va petar a les taules dels cuiners, que és un aparador molt important per donar a conèixer el producte que moltes vegades el mateix productor no pot donar a conèixer així com així. Bé, només dir que creiem que amb el grup de Terra i Taula serà una unió que anirà bé per tots plegats, siguin cuiners, siguin productors, cellers i el públic en general. I ja està. Jo, d'una manera molt breu, el que volia és explicar els 4 cellers que formen part de Terra i Taula. Entre ells hi ha el Máximo Marchiori del celler Partí de Creus, l'Enric Roca del celler Augustus, el Xavier Vidal de Vendrell del celler Gené Ventura i jo mateix, que soc del celler Sicus de Bonastre. Tal com ha dit el David, em sembla que és essencial que quan parlem de productes de proximitat també parlem dels vins que els mariden, no? I en aquest tenim la sort de tenir uns productes d'una altíssima qualitat a la comarca i a sobre que els podrem maridar en cada jornada i podrem contactar amb els restaurants que estan treballant amb aquests i d'aquesta manera ens assegurem que també el consumidor final arriba al que nosaltres volem transmetre-li. Són uns vincles que són essencials perquè al final la gent conegui i l'acabi potenciant i també l'acabi sent ambaixador dels productes de casa. I sense voler extendre'm més, després veureu que amb els plats que hem preparat, amb cada un dels plats hem anat maridant-lo amb cada un dels cellers que tenim a la comarca. Res més. Gràcies. Jo agafaré el fil ara més perquè us voldria comentar que també que Terra i Taula ja som un projecte que estem consolidat, però també estem consolidats ja a internet. Ja trobeu a disposició una pàgina web on allò que parlàvem de les receptes, on les publicarem les receptes, doncs tenim un blog gastronòmic integrat dins de la mateixa pàgina web on sortirà a publicar totes les receptes. Quan s'hagi de parlar d'algun producte, quan fem una jornada, doncs els productors també tindran aquesta eina, que és internet, que és aquest blog, per explicar tots els productes. L'agenda ja està allí, tota la informació del grup ho trobareu allí. Després les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube. En aquest cas tenim una productora que col·labora, que és la Gomo Films, que ens farà això, que ens prepararà els vídeos i trobareu tots els vídeos a YouTube. Més no, també donar les gràcies a les col·laboracions, que més endavant veureu, però també de la pàgina web del Jordi Turà, que és la persona que ens ha dissenyat, que ens ha programat, diguéssim, la pàgina web, el que no es veu, perquè tot això sigui fàcil, que tot això ho puguem transmetre-ho a la gent. Tota aquesta filosofia, setmana darrere setmana, sempre la gent pugui trobar actualitzada tota la informació. L'audiència del blog? Territaula.cat. És una pàgina web que ja està integrada al blog. No és un blog a part de la pàgina web. La pàgina web ja està format al blog dins, està muntada en blog. Passa que hi ha la informació fixa, que és com ens defineix el grup, què ofereixen els cuiners, els productors, explicació del padrí, explicació de l'Aplitec. Allí està tota la informació fixa, però el cos central és el blog que ells sí que seran actualitzant. Bon dia a tothom, perdoneu l'afonia, però jo voldria explicar que a part d'haver presentat productors, viticultors i cuiners, tenim dues col·laboracions molt importants. Una és l'aula gastronòmica que tindrà Terra i Taula, que és una aula que es diu Aplitec, és una empresa que té unes instal·lacions excel·lents que molts desconeixem i volem aprofitar a fer allí els tallers de cuina. Seran tallers de cuina amb producte, maridatge de vins i el que és això. Nosaltres que volem és fer divulgació del producte que tenim al Baix Penedès i que la gent conegui i provi. I aquest és Terra i Taula, és el missatge que fer divulgació del producte que tenim i portar on s'ha de portar perquè realment és excel·lent. La Emma Espejo, la directora d'Aplitec, explicarà una mica com funciona
Aplitec, no? Sí, Aplitec és un centre de formació que es dedica a lo que és a la formació d'adults, és un centre col·laborador amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, a més que col·labora amb el Gremi d'Hostaleria del Baix Penedès, que el tenim ubicat amb nosaltres, i l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona. A més, col·labora amb l'obra social La Caixa, que els hi fem el que és la formació de Reincorpora't. Què més? Aplitec realitza cursos de formació de certificats de professionalitat de cuiner i d'ajudants de cuina per la gent que està a l'atur i a més realitza cursos per gent que treballa en el sector d'hostaleria. Què més és Aplitec? Això, doncs, amb terra i taula podeu venir a veure els tallers i així coneixereu el que és el centre. I res més, gràcies. Bueno, a part d'aquesta col·laboració tan important que nosaltres és realment tenir unes aules com disposa Aplitec, que podreu entrar a la web del Terra i Taula i veure les fotos d'instal·lacions i allí penjarem tots els cursos, tallers que anéssim fent. A part, per mi el plat estrella que tenim és l'apadriment d'una persona, que cada any volem tindre un padrí. Aquest any hem decidit agafar un mestre, per alguns cuiners hem treballat amb ell, i un prestigiós cuiner, president de l'Institut de la Cuina Catalana, que crec que no necessita més presentació. Fundador d'Aplitec, cuiner de l'Avi Pau, i crec que és, de veritat, quan vam anar allí a proposar-li Terra i Taula, veure una persona amb tanta emoció i tanta il·lusió, de gran volem ser com ell. S'explicarà per què va decidir entrar al Terra i Taula, perquè la veritat que no va costar res de convèncer, perquè és una persona que sempre ha cregut amb el producte, amb el país, amb tot. Vull dir, crec que és una de les persones, un referent, perquè costa molt trobar restaurants que et donin un verat, que et donin una maire, una rajada, tots anem al Jovarro, anem a la Dorada, i el producte del peix en si que va rellevar aquest senyor és un referent per nosaltres, dir producte, perquè el producte no és el més car, el millor. Per mi té el mateix valor una simple sardina que un caviar. Vull dir, és un producte, no s'ha de mirar el preu, sinó el producte, un tomàquet, una col, hem de mirar el producte, no el preu, sinó valorar el producte que tenim. I quan cuinem valorem el producte, que li donem el mateix valor a un tomàquet que sigui un llobarro com una maire, perquè és qüestió de treballar amb aquell producte i creure en ell. Senyor Xavier Mestre, si us vol explicar... Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc m'heu de disculpar perquè com veieu estic una miqueta enconstipat també, però avui estic content. I estic content especialment per una cosa. Quan es fa una mena de bateig com aquest, que és la presentació de Terra i Taula, l'únic que faltava era l'aigua, fa un moment la teníem aquí. O sigui que això és un bon auguri que aquesta associació funcionarà i funcionarà bé. I ara, perdoneu-me, però com que amb l'edat allò de la memòria també es va afluixar una miqueta, he fet un petit notes per no deixar-me res. Esperarem que entri el representant tan important de Gener. Serà Gener. Bon dia, què tal? Bé, en primer lloc vull agrair a aquest col·lectiu aquesta deferència i aquest honor que m'han fet al confiar en el meu apadrinament primer, com a mínim, d'aquesta associació. Tal com us vaig posar en la meva presentació, el més encoratjador és que finalment hi hagi algú, en aquest cas tots vosaltres, que hagi entès que per assolir fites importants com aquesta cal una ferma, decidida i honesta complicitat entre tots vosaltres. D'aquesta manera arribareu a fer uns productes una miqueta a mida, perquè els cuiners a la cuina els puguin posar amb el màxim rigor i amb la màxima satisfacció per part del client. Jo m'imagino que per la vostra edat tots apostareu més aviat per una cuina més novedosa, més avantguardista, però m'agradaria dir-vos que no us oblidéssiu de la cuina tradicional catalana. Perquè quan una cosa es manté viva durant tants anys, vol dir que hi ha un solatge, hi ha un pòsit, hi ha uns valors, i a més d'aquests valors és una cuina que és molt identificativa pel nostre patrimoni cultural de Catalunya. A part d'això, cada vegada és més demanada a tot arreu, i per tant sí que està bé que amb la joventut es vinga, anem a fer, aquí tastarem avui unes coses magnífiques, però no oblideu les arrels, perquè és una cuina que hi torna. Mireu, els francesos
que per mi són els reis amb tot això de la venda i la promoció i dels productes, sobretot de gastronomia, i quan anem de parlar de gastronomia sempre hem de fer referència als francesos. Als anys 70 es van treure de la màniga una cosa que es va dir la nouvelle cuisine francesa. Suposo que tothom ho recorda, això. Va tenir un èxit fabulós i va ser res més que un revulsiu per tornar a aixecar l'esperit de la gent, per tornar a aixecar l'interès per la gastronomia francesa, que havia anat una mica decaient. Quan van haver assolit aquest objectiu, ràpidament van canviar per la cuina dels aromes i els sabors i amb més rapidesa encara per la cuina del territori, que és el que vosaltres voleu fer aquí. Evidentment, això és el futur, és el futur immediat. Us desitjo tota mena d'èxits i l'únic que heu de fer és això, que hi hagi només entre vosaltres una bona comunicació, que esteu d'acord uns amb altres, per dir, escolta, això m'arriba així, a veure si em pot arribar d'aquesta altra manera, i ell també dirà, escolta, per què no proves de fer-lo així, perquè jo ho he provat. I és l'única manera que creem aquest fons, que de fet és un fons de comerç, perquè no hem d'oblidar que tots som aquí avui per guanyar-nos la vida, per guanyar diners. Si no és així, vull dir, és que diem mentides. A tots ens agrada molt cuidar el client, és veritat, però la base d'un restaurant, com d'una bodega, com d'un celler, com d'una finca de pagès, és guanyar-se la vida. Per tant, jo crec que podem fer aquí un bon col·lectiu i que posarà el Baix Penedès allà on li correspon des de fa molt de temps. Felicitats encara per aquesta iniciativa i molt d'èxits. Hem acabat ja la presentació. El que farem ara és la degustació. Hem preparat un petit tast, que és el producte, vins, i els cuiners han fet les receptes. Hi ha algo molt tradicional i hi ha coses més que hem dit de les arrels. No hem de perdre les arrels, no les perdem, però sí que hi ha noves tècniques, ja tenim noves maquinàries. Això ens permet, que els nous productes ens permet fer que el iogurt, de menjar amb cullera, fer una esferificació. No li ha passat res al iogurt, és el mateix iogurt, l'únic que li hem donat una altra forma, això amb el caramel o altres coses. Que intentem sempre que el producte sigui el producte. O sigui que intentem sempre la tradició, intentar cuinar de la nostra manera. Amb els vins, que ells, amb el maridatge del vins, són molt tiquis-miquis, ha volgut que cada plat anirà amb un vi. Per tant, començarem pels calents a la taula de Guilfons i anirem menjant un plat. Hi haurà un guia, l'Eduard, ens anirà guiant el vi que hem de triar i la degustació. Hem de fer cas perquè s'ha compaginat tot perquè sigui un maridatge que vagi perfecte. No sé si teniu alguna pregunta.